Una estrella, estrela o estel és un astre massiu i lluminós format per plasma, que es manté en equilibri per la seva pròpia gravetat. Durant almenys una part de la seva vida, una estrella brilla a causa de l'alliberació d'energia que travessa el seu interior i després la irradia cap a l'espai exterior. Un estel típic es divideix en nucli, mantell i atmosfera. En el nucli és on es produeixen les reaccions nuclears que en generen l'energia. El mantell transporta aquesta energia cap a la superfície. I la superfície és la part més superficial dels estels i l'única que és visible. Els astrònoms poden determinar-ne la massa, edat i composició observant el seu moviment a través de l'espai. Les altres característiques d'una estrella, incloent el diàmetre i la temperatura, canvien al llarg de la seva vida. Abans de que neixi una estrella, es forma una protoestrella, que és una estrella en estat d'evolució. Aquesta fase dura molt de temps, aproximadament 1.000 milions d'anys. L'univers és ple de núvols de gas i de pols que contenen diferents compostos químics, com per exemple l'hidrogen, l'aigua. Actualment es creu que les estrelles neixen en zones de l'espai on aquests núvols són molt densos. Un bon exemple de zona on els núvols són bastant densos i hi ha una possibilitat molt elevada de que neixin les estrelles és la zona espiral que dona forma a la nostra galàxia, la Via Làctea. El núvol de gas tarda milions d'anys a condensar-se. Durant aquest procés, la densitat i la temperatura augmenten i és per això que els àtoms experimenten contactes cada cop més violents, que originen molta calor. Finalment, el centre del núvol es torna candent i per això neix l'estrella. Una estrella mor quan l'hidrogen del seu nucli s'esgota. Depenent de la massa també, les estrelles moren de maneres diferents. Si són de massa petita, moren lentament i es van apagant a mesura que van quedant-se sense combustible. Si són de massa mitjana, es van fent grans, fins que es forma una nebulosa. I si són de massa gran, exploten creant una supernova. Si la massa del nucli d'una estrella és 2 vegades més gran que la del Sol, l'estrella es col·lapsa i es converteix en un forat negre. El color de les estrelles varia segons la temperatura a la que estigui la seva superfície. I depenent del color es poden dividir en diferents tipus: O, B, A, F, G, K i M, com podeu veure a la imatge. El Sol, la nostra estrella, és de tipus G, ja que el seu color és aproximat al groc. Amb el pas del temps, les estrelles van fent-se més grans. El seu tamany depèn de l'edat, però a més, depèn de la massa que contenia la nebulosa de la creació. Es divideixen en enanes, mitjanes, gegants i massives. El nostre Sol és 695.700 km de radi. És 1.300.000 vegades més gran que la Terra, l'estrella més propera al Sol. Sirius té 1.191.000 km de radi. És l'estrella més vista des de la Terra. Pòl·lux és 5.568.000 km de radi. És l'estrella més brillant de la constel·lació Géminis. Arcturus té 17.890.000 km de radi. És la tercera estrella més brillant del cel. Aldebaran té 30.760.000 km de radi. L'estrella més brillant de la constel·lació Tauro. Rigel té 54.290.000 km de radi, la segona estrella més brillant d'Orió. Antares té 614.303.000 km de radi, l'estrella més brillant de la constel·lació Escorpió. Betelgeuse té 821.300.000 km de radi, és una supergegant roja, és la novena estrella més brillant del cel. Sabíeu que hi ha 100.000 milions d'estrelles només a la Via Làctea? Quantes creieu, doncs, que poden arribar a haver-hi en tot l'univers? També, com hem dit abans, les estrelles poden tenir diferents colors. Quan una estrella està blava, per exemple, s'anomena nana blanca, i es torna d'aquest color
perquè l'estrella ha exhaurit els seus recursos i ha deixat d'emetre llum i calor. L'estrella més gran descoberta de l'univers és VY Canis Majoris, que és 1.000 milions de vegades més gran que el nostre Sol. Les constel·lacions són dibuixos imaginaris que estan formats per grups d'estels. Les constel·lacions més conegudes són l'Ossa Major, que també és coneguda com el Carro Gran. L'Ossa Menor té un estel que es diu l'Estrella Polar i senyala al nord de la Terra. Orió, el Drac. A més, algunes de les constel·lacions del zodíac són